Barcelona està aconseguint els elogis dels visitants que s'han atansat a veure els campionats del món de natació, que se celebra a la ciutat fins al proper 4 d'agost. Aquesta és la principal conclusió que es pot extreure després de visitar el Village Planeta Aigua, instal·lat a l'entrada del Palau Sant Jordi. Sens dubte, el centre neuràlgic dels aficionats, on hi ha activitats per a tots els gustos i edats. Com és el cas d'aquest espai de conscienciació, per on passaran més de 9.000 nens de casals d'estiu. Estem repartint planter que ens han donat des de Parcs i Jardins i el donem amb unes ampolles de plàstic que la gent veu per aquí, ens les dona i s'emporten després al planter. I després estem fent amb les corxeres velles de les piscines Picornell, fem uns ninos i els nens se'ls poden emportar a casa i decorar-los. Aquests dies, però, hi ha una disciplina que triomfa per damunt de la resta. Com que tenim a la família gent que fa sincronitzada, pues, hem vingut a buscar només això. De moment la sincronitzada i més endavant pues, bueno, veurem els preus i tot i anirem venint. El que he vingut a veure ha sigut els dos tècnics i ara les dues faran els combos lliures. És genial, està tot superben muntat, molt bona organització, hi ha de tot, lleure, moltes activitats. I bueno, el millor ha sigut les russes, espanyoles superbé i les xines, que és el que hi ha al capdamunt. Soy cubana y he venido a competir en solo y dúo en el Mundial y bueno, me gusta mucho la atención de las personas, las bellas piscinas y lo agradable que se pasa aquí. I parlant de triomfadors, quin és el record que més es compra? L'ha dissenyat Albert Mir i és d'inspiració gaudiniana. Mira, el que més estem venent és el xop, que simbolitza l'aigua. L'Ajuntament de Barcelona també ofereix la possibilitat d'inspirar-se pensant en la ciutat. Què és el que més destaca la gent? El missatge més habitual és la que li agrada a la gent de Barcelona, monuments, destaquen forces monuments importants i llibertat, pau, solidaritat, són els que més posen.